Ei, hola a tothom, sóc l'Arandur, benvinguts a un nou vídeo de Last for Darkness. Aquí esteu veient el meu fill, té una cicatriu... aquí un portal barracony. La bosca no he pogut moure, volia obrir aquell cofre, però ara la nostra missió és sortir d'aquesta porta. Obert amb clau, molt bé. Sí, l'he vist, l'he vist, l'he vist. D'acord, he d'anar a buscar el piano. Ja, he anat cap aquí, però... on estava el piano? No me'n recordo, ja. Aquí no era, era per allà, cap allà on ha anat el tio. Fantàstic. Com no, per variar. Bloquejat. Mira, era aquí. No, això era la Queen, no, amb el cadàver. Hola, senyor cadàver. Collons, deixa'm sortir. Tranquil, que no passa res, home. Ja s'ha acabat. Val, no recordo on era. Deixa del criu. Habitació. Està per aquí, no? Diria. Que massa més sortides no tinc, eh? Trobo a faltar un botó que digui... cap aquí. Saps com seguir la... aquí era. Ara tocaré, eh? Ai, cony, espera't. Calma. Aquesta què? És aquesta? F2? Secret passage. I'm scared to think of what I might find there. You know. Ja saps que hi haurà aquí darrere. Poció de la vida eterna. Com a mínim, vaja. Abortion, 11 months ago. No, this is madness. Whose child did she have then? O sigui, el criu està aquí sota o què? Niño malvado. What? And to think, she still sees you as her child's father. Yes, you've read that correctly. I scraped out. Everything connected to you, I have scraped out of Amanda. The child that came to this world is mine. And it is beautiful. The most beautiful. It carries within the essence of Lustga. The essence of the world which is about to swallow. Oh, merda. Nou episodi, molt bé. En l'infinito és una fal·làcia. Allà. Ahem.
que em trobaré ara. Un fos en negre, etern. Amb una fletxa al mig, aquí, justament aquí. Tinc que tard o d'hora hauré de tornar a la mateixa habitació. Perquè hi havia una cúpula allà. Però vaja, de moment toca buscar com sortir d'aquí. God damn it! Willard took my mask off. If I make it out of this world, I must pay attention to the cultists. I need to focus and find Amanda. The child is Willard's, so there's nothing more keeping me here. Val. Aquesta no m'ha tret, veus? Per això volia provar-ho. Però no, ja està. Aquí, aquesta porta que és oberta, tancada, com... Oh, fuc. Collons. Vale, això encara no sé exactament què representa o què fa. Vale, aquesta és més xula. Sembla el Tulu. No, faltan aquí els... Dungeons, la resta és Tulu. Vale, he anat lentament per si me'l trobava, però... Ja està, ja ha passat el pànic. D'acord. I on està el... Ah, he entrat per aquí, val. Molt bé. No res. Corre, va. M'hauré de posar la màscara per creuar això. Sí. Hi ha un efecte estrany que fa quan em poso i trec la màscara, que és com si la càmera s'apropés al lloc. Despista un ou. Però vaja, ara mateix no tinc màscara que em protegeixi, almenys fora d'aquí. Bueno, això és un laberint, Un puto laberint. Estic donant voltes, perquè sóc així de l'arbre. Però aniré recte. Cap aquí, tot recte. I una cambra d'aquestes més... Una cambra més d'aquestes. No hi ha sortida. Va, això són pitjors. No ho puc agafar i fer-ho servir i aquestes coses per protegir-me i tal. Així armes i enemics. Perquè no ho puc utilitzar. Aquí no hi ha res, val. Què és? No sé per on és, però... Ai, mira. Aquí vinc o no vinc? Sí, vinc d'aquí, crec. Sí, vinc d'aquí. Molt bé, Arandur. Acabes de demostrar que és un laberint. Fantàstic. Estic un pèl boig, pel que sembla. Va, calma, què ha passat? Ja t'has tret la màscara, home. Aquesta cosa ja l'has vist. Ves a l'esquerra, ara. Em parlo, m'ho dic a mi mateix, Ves a l'esquerra, perquè aquí no hi has anat, crec. Aquí hi ha això. D'acord, una porta. Però per què? Per què m'ha fet això? Ei! Segueix corrent o... Pau.
Creepy. Oh, d'acord. M'he salvat d'un pèl, però m'he salvat. És un puzzle, també. Rodes per girar. Així està bé. Ah, espera't, ho havia fet. Estava bé en aquell moment, eh? Així està bé. Això també. Això no. Així. També. Així està bé. Ai, és que aquí estava bé, ja. Merda. Ok. Ok. Falta aquest. I aquest també. Ja està, no? En teoria. Que veieu que falti. Això no és que quedi gaire bé. Ara. Toma. Màgic. Màgic, molt bé. Quina fila. D'acord. És aquest thing alive? Espero que no. Ai, Déu. No respira, oi? Ho portem 12 minuts, de pànic i tensió. No sé quan més podré aguantar-ho. No respira, oi? Perquè dic que està viva. Bueno. Oh, puc. Merda santa. D'acord. Ah, sóc jo. Vale. Hi ha un mig cadàver aquí, un cadàver sencer. Maco, maco no és, eh? El resultat de l'experiment aquest que fan. Punxes. Tot i que esperava veure més... Sí, això està bé, aquest decorat està bé, però... Era un punxí. Esperava veure més orgànic, més coses orgàniques, més referències a... A la luxúria i demés, però bueno, està bé, també. D'acord. Ho poso, per si un cas. Crec que això fa xec-xec. L'escala no està gaire ben aconseguit. Estaré millor fer-ho recte, que no es notés als bonys. Mira, aquí hi ha alguna cosa. Interesting. Interesting.
No sé en quin procés s'ha de fer creuar amb això, però... No, res que no així. Només falta aquest tio. Però no, res encaixa. Bé, no ho sé. Espera't. Ah, aquestes escales em maten, eh? Mal, no veig res de nou. Perquè és curiós que ho ensenyen així, sense... sense possibilitat de unir-ho amb la part de dalt. Bueno, però res, és que així es queda. Normalment les escales tenen... ja com ho explico, eh? Al final les escales són col·lisions, com qualsevol terra. I aquesta gent deu haver fet col·lisions. Just a little... I have to make it... just a little more... D'acord. You're dead. Anda, mira, aquí hi ha més. No sé què representa encara, però... Què és el que... potser a dalt segurament ho sabré. I des de dalt em perseguiran fins a baix. Si no donen pistes, cabrons. Aquí tampoc, tot i que és una il·luminació estranya. Però vaja. Doncs això, normalment, aquesta, les escales són com una... un objecte de col·lisió recta. Pujada, diagonal i tal, però... aquesta penya ho ha fet com si fossin escales, de veritat. I clar, el personatge va un pèl boig trobant les col·lisions. Però això són aspectes tècnics que tampoc... a més, mareja una mica. Ja veurà com toqui baixar. Tocarà baixar, perquè són puzzles que de moment no es poden resoldre fins que no puges, o fins que no... Sí, clar, és el número 3. Però clar, no sé exactament què se suposa que he de fer amb això. Hòstia. D'acord. Això és el número 1. Fantàstic, val. Si és com si estigués a baix. Ah, curiós. Ah, shit. O sigui, aquesta resultat no és. Evidentment, a mi em sembla. És normal que no sigui aquest. No trobo sentit, això. No li trobo sentit. Normalment haurem d'anar deixant l'episodi aquí, però... preferiria saber què collons és. Eternity ahead of me. Cannot be true. Just a little more. Just a little more. Diu Palma moltes vegades. Va, el 2. Què té a veure això amb el 2? Ai.
Potser feia tot arreu el mateix, o... Saps juntar-ho, o... No tinc ni fava, però... Alguna cosa sortirà d'aquí, tard o d'hora. Aquí l'arbre. Bueno, posau. No té pinta, No ha fet cap soroll ni res. Per tant, acabaré de pujar. I ja veurem què és el que passa. Que torno a estar al mateix lloc. Molt bé, doncs deixarem aquí l'episodi. Ja sabeu, si us ha molat prou, compartiu el vídeo, fiqueu un m'agrada ben maco, deixeu comentaris preciosos i fins una altra. Adeu.